Aquesta setmana entrevistam en Sebastià Bosch, diaca i director del Secretariat Diocesà d'Infància i Joventut, per a xerrar de la Jornada Mundial de la Joventut que es celebrarà aquest estiu a Lisboa, Portugal, de l'1 al 6 d'agost. Bon dia, Sebastià, i benvingut. Bon dia, Sònia. Primer, per començar i per entrar un poc en context, volíem demanar quants adolescents, quants joves de Menorca s'han apuntat per a participar a la Jornada Mundial de la Joventut. Mira, per ser una diòcesi petita com és la nostra, s'han apuntat uns 45 joves. Això és una realitat molt polida i de diferents realitats, sincerament, de la nostra diòcesi. En venen de salesians, de la parròquia de Sant Rafael, en venen de la Santa Eulàlia de l'O, Santa Maria la Concepció de Mo, del Castell, i després també hi ha diferents joves que volen descobrir que els hi demana el Senyor, que no estan ubicats en cap de les comunitats que hem comentat abans. Sí que es ve, dit que, sorpresos hi estem tots, 45 joves és un grup polit per poder navegar i conèixer a Déu, no? Està molt bé, no? A més que veiem que hi ha joves de diferents comunitats parroquials de Menorca, que també enriqueix, no?, l'experiència. I tant, i també en les edats. Es ve que hi ha bastant d'adolescents, però hi ha joves, poden dir joves, perquè tenen entre 20 a 25, 28 anys. En canvi, es ve que també ens enduïm bastants d'adolescents, de 15, 16... Però, jo crec que la diversitat farà que sigui una unió i la diversitat farà que tots cresquem units amb un mateix camí. I fa uns dies vau tenir una trobada als delegats de les diòcesis de Catalunya, Mallorca i Menorca perquè anau coordinats en aquest procés de preparació cap a la Jornada Mundial. Quins temes vau tractar? Es va, Sònia, quan vam començar a preparar tot, no solament era la diòcesis de Menorca, jo em vaig posar en contacte amb el delegat de joventut de la diòcesis de Mallorca, i ell em va dir, per què no t'apuntes i mos n'anàvem a les diòcesis catalanes. I efectivament, mos hem ajuntat amb elles. Aquest dia que mos vam trobar vam xerrar sobre ja prop de 3.000 joves en totes les diòcesis nostres, de diferents realitats, com és lògic. Hi ha adolescents, però allà es nota que hi ha més joves, no? Gent de 20 i pico per amunt. Què vam fer? Vam mostrar-nos perquè el dia 22, precisament, el dia de l'ordenació del nostre bisbe, es havien reunit allà a Madrid totes les diferents diòcesis per acabar de xerrar amb en Raúl Tinajero, que és el que coordina tot això, aquest moviment, diferents coses. Entre elles se mos va aportar tot el que serà la setmana, des que començarem dia 1 fins a acabar a diumenge en la missa d'enviament que mos fa el Sant Pare. I a Menorca com us esteu preparant per a aquesta trobada de joves, no?, d'arreu del món, de joves catòlics, perquè imagino que hi ha un procés també de preparació espiritual, de fer grup, convivència. I ves com tots els puestos, no? Nosaltres intentarem una vegada cada mes trobar-nos a fi de que els joves es coneguin i que tots junts puguem fer un grupet, una família, no? La família el que vol és aprendre a caminar junts per poder arribar en aquesta Jornada Mundial de la Joventut. I per això, què farem? El papa ens proposa que faguem unes catequesis, en les quals nosaltres intentarem una vegada cada mes fer una catequesis entorn a aquesta Jornada Mundial de la Joventut. I reflexionarem diferents temes i sobretot que el jove sapi que allà no es veurà ell tot sol, sinó que es diuen que pot haver prop d'1 milió de joves, descobrirem moltes més diversitats, no sols serà Espanya, sinó que hi haurà joves de Portugal, d'Europa, hi haurà joves d'Austràlia, de tot el món, exacte. I quines són les activitats que es faran en aquesta trobada mundial de joves? Perquè supos que hi ha activitats ben variades, no?, i de caràcter més festiu, de caràcter espiritual. Així és, Sònia, vull dir, la setmana no és una setmana per fer turisme, sinó que és una setmana per poder discernir cada un en la seva mesura
allò que el Senyor els hi diu. Què es poden trobar joves nostres? Pues es poden trobar des de celebracions d'espardor, que això serà un dia molt polit, en què aquell que vulgui confessar-se es podrà confessar. Tindran diferents concursos, festivals, tindrem la vigília dissabte vespre i diumenge jo crec que ha de ser el moment més culminant, la missa d'enviament. El papa mos enviarà arreu de tot el món per poder donar testimoni de la nostra fe cristiana. I també troc que visitareu Fàtima un d'aquests dies? És cert, la idea és poder, ja que anem a Portugal, tenir un moment i visitar Fàtima. Possiblement serà el primer dia, que és dilluns, abans de fer la celebració dels espanyols. Allà tenim acordat ajuntar-nos tots els joves d'Espanya i fer una celebració conjunta, que això també serà meravellós. Vull dir, tothom podrà veure les diferents persones que componen tot aquest moviment. Que bé, molt polit segur que serà. I ja per anar acabant, Sebastià, pensant, no, tu com a director del Secretariat d'Infància i Joventut de Menorca, què esperes d'aquesta Jornada Mundial de la Joventut? Què espero? Jo voldria que joves poguessin veure, primera, que no estan tots sols, segona, que poguessin agafar una experiència polida i que es poguessin demanar quina és la seva vocació avui enmig de la societat. Sigui bé laical, sigui consagrada, sigui sacerdotal, no sé. Jo, sobretot, el lema, com bé diu Sònia, és el sí de Maria. Un sí que és incondicional, un sí que qualsevol jove pot dir avui en dia, però tinguin clar quina ha de ser la seva vocació cap en el caminar seu. No? A més, jo m'agradaria que no quedés només amb aquesta setmana allà, sinó que m'agradaria que joves nostres de la nostra diòcesi també poguessin després poder-nos trobar, poder-nos discernir una miqueta allò que ells han vist i han trobat. Jo crec que el papa Francesc ens demanarà que sapiguem ser aquelles persones cristianes que si Maria va dir sí, nosaltres també podem. I doncs quedam amb aquesta reflexió final. Com ha dit en Sebastià, si Maria va dir sí, nosaltres també deim un sí al Senyor i que de ben segur aquesta experiència de la Jornada Mundial de la Joventut, que tenim la sort que celebrarà aquí ben a prop, a Lisboa, segur que serà una experiència ben enriquidora i de discerniment espiritual per als joves de Menorca i també molts ànims en aquests mesos de preparatius que encara hi queden. Gràcies, Sònia, i esperem que tot sigui una cosa ben polida. Segur que sí, gràcies, bon dia. Bon dia.